Tu, en un dia avorrit, trobes un canal molt divertit. Minecraft, Skyrim i moltes coses més, passant per tutorials i coses friquis més. 70 subscriptors, tots ben reals, tenint el català com a únic i oficial. De sobte ja tens ganes de clicar a subscriptors i jo molt encantat et saludo fins i tot. I per acabar aquest petit rap, aquesta guapa frase, visca el català!